abril. Lliris morats, prada de trèvol, núvols de neu, cel matinal. Fulloles noves s'emmirallen a l'estany d'aigua verge, benèvol. És càndid el vol dels coloms. Sàvia, la primavera crea l'ombra rosa dels arbres de Judea, l'ombra grisa dels cinamoms. S'han acabat les violetes. Cap al tard, la boira s'esmuny. Xopes de blau arribaran de lluny, un vespre càlid, orenetes. El sol, un vell sense esperança, tímid com un infant s'acosta, i cada tarda, quan se'n va la posta, té una mica més de recança. Màrius Torres. Sense escriure la tenora i refila el flavió. Au, anem,
tic-tac, tic-tac. Ja floreix el cirerer. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. I també sabar coque. Tic-tac, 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 tic-tac. L'aigüeta d'abril, l'aigüeta d'abril. Ai, que cada volta de ses temes val per mil. Aigüeta d'abril, aigüeta d'abril. Ai, que cada volta de ses temes val per mil. Val per mil. Oh!
Miquel, avui la Coral Flors d'Urgell de Castellserà, de la qual tu en formes part, volem agrair-te la teva feina en la llarga trajectòria de molts anys. Tu, Miquel, en tot moment has estat disposat per cantar. En tots els Nadals, totes les Pasques, per tots els concerts, sempre has estat al peu del canó, com s'acostuma a dir. Tots junts hem compartit moments de neguit, quan semblava que l'afinació no era correcta, moments de satisfacció, assajant i esperant el bon resultat a l'hora del concert. Però una cosa és ben certa, les vivències viscudes al llarg d'aquests anys no les oblida ningú. Les arxivem com amb bons records i de ben segur que tu en tens molts. Des dels teus 15 anys en formes part. Són molts anys els que tu has estat i ets fidel a la veu de baix. Aquesta veu tan sòlida que fonamenta i dona pes a totes les altres. I encara ens dius que podem comptar amb tu pel que convingui, perquè sempre has estimat la coral. Déu-n'hi-do! Aquest motiu que avui t'entreguem és per agrair-te la teva bona disposició i estimació cap a la coral. Desitgem que no perdis mai les ganes de cantar, que la música t'acompanyi sempre i que mai, mai oblidis els records viscuts amb la coral Flors d'Urgell. Felicitats, Miquel. Gracias.
Agrupació Coral Flors d'Urgell. Presidenta, Antònia Fuster. Directora, Sílvia Rufat. Àngels Alcalà. Contralt, Antonieta Canela. Sopra, Antonieta Fuster. Sopra, Antonio Badia. Baix, Carme Tugues. Sopra, Carme Lázaro. Contralt, Clara Mas. Contralt, Concepció Sàries. Contralt, David Prades. Baix, Dolors Guasch. Contralt, Dolors Pedrós. Sopra, Pina Guilamany. Contralt, Joan Alzina. Baix, Joan Carles Vergés. Tenor, Joan Gregori. Tenor, Joana Ferran. Sopra, Josep Folguera. Baix, Josep Golet. Tenor, Josep Petit. Tenor, Maria Lluïsa Vallebrera. Sopra, Mariluz Jiménez. Contralt, Maria Josep Ballarín. Sopra, Marisa Gené. Sopra, Miquel Fernández. Tenor, Miquel Regué. Baix, Montserrat Pedrós. Sopra, Montserrat Centanyes. Contralt, Núria Badia. Sopra, Paquita Aro. Sopra, Pepita Coll. Contralt, Provi Ferrell. Sopra, Teresa Alzina. Contralt, Xavier Folguera. Baix. Jesús Vicioso. Estandard. Jordi Borrell. Ballesta. Manel Alzina. Cistella. Abel Ginestà. Enganxinadors. Àngel Cercós. Destí. Anna Martí. Enganxinadors. Carla Pereira. Enganxinadors. Cèlia Fernández. Enganxinadors. David Alzina. Enganxinadors. Hilàrgia Gil. Enganxinadors. Ivet Carbonell. Enganxinadors. Jaume Jové. Destí.
Jaume Utgés. Destí. Oleguer Vicioso. Enganxinadors. Pep Boncompte. Destí. Queralt Rivera. Enganxinador. Unai Martínez. Destí.